Estem acabant el curs escolar, el curs que marca també el nostre ritme de vida i de programa. Potser molts no anem a l'escola, però tenim fills, tenim nets que ens acompanyen i que aquest ritme marca també la nostra vida. Per això ara també nosaltres ens hem de preguntar com aquest curs hem aprofitat el temps. Hem viscut de veritat els esdeveniments que han marcat la nostra vida com un signe d'aquesta presència de Déu, com un signe del temps, com un signe de l'amor present en la nostra vida. I reflexionar-hi i ajudar-nos també per a millorar i per preparar i per programar el proper curs, el proper any que ens comença ja al setembre. Gent que ha sentit a parlar de la Fundació Sergi, però en realitat no són prou conscients de la gran tasca que estan realitzant. Per aquest motiu, des de l'equip de Camí de Vida, ens hem decidit entrevistar el director tècnic, el senyor Lluís Puigdemont, per tal d'esbrinar què fan, quines activitats fan de primera mà. Lluís, benvingut. Moltes gràcies. Què és la Fundació Sergi? La Fundació Sergi és una entitat que el que intenta fer és millorar la qualitat de vida, com altres entitats socials, de les persones i, en aquest cas, grups i col·lectius que es troben en una situació una miqueta, doncs, complicada. I abans ens comentaves que ja fa uns quants anys que sí, existiu. Sí, exacte. Malgrat en aquest moment es digui fundació, va començar sent una associació, va néixer en un moment per donar una resposta concreta a nanos orfes, es va néixer a la Vall de Bianya, es va voler en aquest cas oferir un entorn més familiar amb nanos que estaven doncs, en aquest cas doncs, desemparats de pare i de mare, i en lloc d'estar doncs, en institucions que eren doncs, un lloc on hi havia una quantitat important de nanos, intentar doncs, oferir un espai, com s'estava fent doncs, en altres parts d'Europa, intentant doncs, donar un entorn més proper, més en aquest cas familiar, de tal manera que es pogués doncs, oferir altres vies i altres possibilitats d'educació i de desenvolupament personal d'aquests nanos. Llavors, al cap d'un temps, la mateixa administració ja ho assumia, però ho va assumir-ho doncs, amb aquests criteris i la Fundació va anar orientant la seva acció cap a, en aquest cas, diríem, a donar resposta a un tipus de problemàtica que començava a haver-hi als anys 80. Es va néixer l'any 79, en aquest cas a la Vall de Bianya, però llavors es vol començar a donar respostes al tema que en aquell moment era una problemàtica molt important, que eren les drogodependències. I neix, en aquest cas, Fundació Sergi, per poder donar respostes a situacions doncs, que en aquells moments doncs, preocupaven molt a la societat. Amb el temps, això en aquest cas va passar el que llavors va anomenar-se Fundació Teresa Ferrer. I a dia d'avui, és a dir, pel que comenteu, no, us heu anat adaptant amb les necessitats que hi ha, a dia d'avui la Fundació Sergi quins objectius persegueix? Els objectius és, en aquest cas, donar respostes a aquestes necessitats que hi ha a mesura que ens anem trobant. Actualment la Fundació dona una resposta amb el tema habitacional, per tant estem des de fa més de 10 anys, una dotzena d'anys, ja portem treballant el tema de l'habitatge. Es va començar, en aquest cas, veient que hi havia una gran dificultat per persones, 10-12 anys enrere, per persones doncs, procedents d'altres cultures, que no tenien un accés a uns habitatges dignes. Llavors va començar doncs, a intentar donar una resposta amb l'organització, conjuntament amb algunes administracions locals, de borses d'habitatge social. Habitatges que per un costat venen cedits directament des dels mateixos municipis o per particulars, de tal manera que es dona aquesta resposta a possibilitats de que famílies, parella i fills o persones soles, puguin tenir doncs, una residència en la qual puguin, en aquest cas, desenvolupar-se personalment, laboralment, socialment. Considerem, en aquest cas, que l'habitatge és la primera clau per poder resoldre els principals problemes que pugui tenir una persona. A partir de l'habitatge es poden donar respostes. I, en aquest cas, diríem que la Fundació el que intenta fer és en diferents poblacions de comarques de Girona, a Girona mateix, a l'Alt Empordà, a Figueres, a Lloret i a Pineda,
doncs són els llocs on estem presents en aquests moments per donar resposta justament doncs, amb el tema de l'habitatge. Amb el temps hem vist que no només hi ha prou en donar resposta a aquestes persones doncs, que tenen doncs, problemes d'habitatge, sinó que també hi ha la necessitat de, ja ho hem vist des del 2008 cap aquí amb la crisi, de, amb el tema de les hipoteques i amb el tema dels lloguers últimament. No? I el que s'intenta és justament donar tot un assessorament, un acompanyament per poder intentar d'entrada mantenir l'habitatge que un està negociant, en aquest cas amb el banc o negociant doncs, amb el propietari, de fer algun tipus de canvi de, en aquest cas doncs, de relació que hi hagi doncs, amb l'entitat bancària. Llavors la Fundació, a més també fa projectes, en aquest cas doncs, vinculats en el món educatiu, que s'intenta donar resposta i sobretot als conceptes més aviat de aquells joves que han acabat l'escolarització obligatòria i que acaben sense el graduat de secundària o que han graduat amb unes, diríem, notes molt baixes. I que això dificulta doncs, poder continuar amb la seva formació postobligatòria o que tindran dificultats en aquests moments per trobar un lloc de treball. Llavors s'intenta fer un acompanyament individual amb el nano, fent un pla de treball, en grup, de tal manera que el mateix contacte amb altres joves fa que es pugui doncs, anar evolucionant amb la família i amb tota la xarxa que hi ha a l'entorn doncs, d'un territori concret. Altres recursos, de tal manera que s'intenta és, si pot el nano tornar, en aquest cas, doncs, a la seva formació personal, si ha de ser professional, professional, ja sigui doncs, recuperant doncs, el batxillerat, un cicle formatiu, o una etapa més, en aquest cas, professionalitzadora, o l'escola d'adult, de tal manera que el nano doncs, no estigui, en aquest cas, desemparat, i que no estigui, en aquest cas, doncs, a casa sense fer res, o que estigui doncs, pels carrers, en aquest cas, doncs, vagant. Val. Per tant, en general, la Fundació Sergi hauria una línia més de l'habitatge digne, una altra més d'educació i d'acompanyament. I una tercera línia, que seria tot el relacionat, que és un altre dels camps que també va començar doncs, Sergi, amb tota l'escola d'interculturalitat que va haver-hi durant més de 20 anys. En aquest cas, es veurà la conveniència d'anar fent doncs, uns plans locals. Es va començar amb un pla local a la Selva i actualment des del 2005, per tant ja fa cap a 10 anys, estem doncs, a Lloret de Mar desenvolupant el que és el pla local de ciutadania. Molt bé. Fent, en aquest cas, primer de tot, acollint a les persones estrangeres, però també fent el treball de cohesió i de convivència de totes les persones que, en aquest cas, conviuen en un mateix territori, que és el cas de Lloret, però concretament doncs, amb dos barris molt, molt específics, que és el Molí i Can Carbó. Val, val. I els oients que ens estan veient, per participar amb la Fundació Sergi, què s'ha de fer? Com es pot fer? Doncs en aquest cas, d'entrada, si mirem doncs, amb tot el tema dels projectes, si tenen un habitatge en el qual doncs, creuen que poden, en aquest cas, cedir-lo a la Fundació perquè en fem la gestió i assegurem doncs, que hi hagi doncs, una finalitat social al darrere, es poden adreçar a la Fundació Sergi, a la nostra pàgina web és fundaciosergi.org i allà podran trobar doncs, tota la informació que hem estat comentant en aquests moments. Per altra banda, també, a la mateixa pàgina web també podran veure que hi ha un apartat que posa com col·laborar. I en aquest cas poden fer donatius puntuals o poden, en aquest cas, doncs, fer uns donatius doncs, més doncs, a llarg termini, en aquest cas per poder, d'una manera o altra, doncs, fer aportacions segons la conveniència de cada persona. I si hi ha empresaris, doncs en aquest cas també poden fer aportacions en espècies en el cas que s'hagi de fer doncs, justament doncs, algun tipus de millora doncs, en algun habitatge, doncs, en aquest cas doncs, el material necessari per fer les millores, ja sigui doncs, en aquest cas amb un conveni o doncs, amb una sessió gratuïta o buscar doncs, la possibilitat de fer doncs, algun tipus de descompte en aquests materials. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Lluís, per ser avui aquí i poder-nos presentar tot el que feu. Realment és encoratjador veure que, malgrat les moltes notícies que cada dia ens bombardegen, hi ha persones i entitats que estan lluitant i van construint un món més just. Ens veiem la propera setmana. Benvinguts a l'Espai Informatiu de Camí de Vida. Tal com publica el butlletí de l'Església de Girona d'aquest trimestre, corresponent a abril-juny del 2015, el bisbe Francesc ha signat el decret pel qual, d'acord amb el que estableix el Codi de Dret Canònic,
El Bisbat de Girona passa a gestionar directament els béns patrimonials i l'administració econòmica de la catedral. Aquesta decisió, que s'ha pres a petició mateixa de la institució del capítol de la catedral, permetrà optimitzar i rendibilitzar més adequadament l'activitat i el patrimoni dels recursos derivats del que genera l'activitat de la catedral, unificant la gestió econòmica del conjunt de la diòcesi i també respon als criteris de bon govern i major racionalització que preveu la llei de transparència. Es tracta, doncs, d'una actuació en consonància amb la línia, també endegada, en el mateix sentit, per part d'altres diòcesis. Aquests darrers dos caps de setmana, en els quals s'ha celebrat la festa de la Santíssima Trinitat i Corpus Christi, el bisbe Francesc ha confirmat diversos grups de joves de diferents parròquies de la diòcesi, sumant un total de prop d'una setantena de nois i noies. El divendres 29 de maig, el prelat va ser a la parròquia de Sant Roc d'Olot i el dissabte 30 a Tordera. L'endemà diumenge, dia 31, va administrar el sagrament a la catedral de Girona. Finalment, el dissabte 6 de juny, vigília de Corpus, el bisbe va ser a la parròquia de Vilobí d'Onyà, on va confirmar 7 nois i noies. Com acostuma a fer en l'homilia durant aquestes celebracions, el bisbe els va encoratjar a portar amb estima i orgull el signe de la seva identitat cristiana i a ser llum i sal en un món necessitat de compromís, justícia i valors sòlids. En el marc de la Jornada Diocesana de Preveres i Diaques de Girona, que enguany ha celebrat la seva 30a edició, el filòsof Francesc Torralba, professor de la Universitat Ramon Llull i membre del Pontifici Consell de la Cultura de la Santa Seu, va analitzar la situació actual i els reptes als quals s'ha de fer front l'Església catalana. En dues ponències desenvolupades davant d'un centenar de capellans i diaques de la diòcesi, va assegurar que no s'ha de caure ni en actituds de cofoisme ni amb un diagnòstic excessivament apocalíptic. Fent ús d'una expressió del Papa, va afirmar que no vivim una època de canvis, sinó més aviat un canvi d'època. L'eix eclesial, és a dir, ell pensa que cal reformar, que no es pot postergar aquest aggiornamento, i a Evangelii Gaudium hi ha un eix que és la sortida de si mateixos. I aquest és un eix bàsic. Vol dir, s'ha acabat la idea de quiets, portes obertes i ja vindran, sinó recuperar la idea de missió, la idea d'anar fora, la idea de trepitjar territori hostil, que el cristià no pot ser espectador, ha de ser actor. L'espectador mira, veu que el món cau a trossos, paga la televisió i se'n va al llit. L'actor és aquell que s'aixeca i es compromet. I com que es compromet, s'equivoca. Però és millor comprometre's i equivocar-se que no ser espectador i no fer res mentre el món cau a trossos. Es tracta, va explicar, d'una època caracteritzada per la incertesa, a molts nivells, pel pluralisme emergent, per l'eclosió de noves espiritualitats i per una cultura de la velocitat i de la novetat permanent que dificulta la gestió eficaç dels impactes emocionals als que estem sotmesos. En l'homilia de la missa de la solemnitat de Corpus Christi, que el bisbe Francesc va oficiar diumenge passat a Bellcaire d'Empordà, va afirmar que l'Eucaristia és la gran festa d'amor entre Déu i tots els homes i dones, i que sense l'aliment del cos de Crist, sense aquesta comú unió dels amics de Jesús amb el seu mestre, no podríem viure ni fer camí amb autenticitat. El prelat va concloure afegint que la missa és per a tothom. Més de 1.200 persones es van congregar a la Basílica de Santa Maria del Mar el passat 16 de maig en una pregària d'acció de gràcies que culminava la trobada TC Catalunya 2015, una amistat que perdura. Diverses generacions de fidels vinguts d'arreu de Catalunya van participar en la pregària acompanyats del germà Pere de TC i del bisbe de Girona, Monsenyor Francesc Pardo, com a responsable de la pastoral de joventut de la Conferència Episcopal Tarraconense. L'experiència d'aquest tipus de pregària, amb aquests cants bonics, repetitius, que ajuden a la contemplació, ajuden també a la interiorització. Al llarg de tot el dia, diverses persones es van aplegar al Seminari Conciliar de Barcelona, on des de les 10 del matí es van dur a terme tallers i espais de reflexió.
Testimonis de totes les edats van congregar-se al seminari amb motiu de la trobada per a rememorar l'ànima de Teze. La primer impacte va ser la pregària, va ser entrar en aquella església i trobar tots els joves asseguts a terra amb un silenci impressionant i sobretot també veure els germans que venien i seien al nostre costat, no? Llavors eren com tots que estaven en el mateix camí, eren com companys de camí. No? Parla amb gent més o menys de la teva edat, alguns menys, però de diferents llocs, que potser tot i creuen el mateix, viuen de maneres diferents o alguns matisos es practiquen d'una altra manera, doncs a tu d'alguna manera et fa plantejar-te coses o et fa pensar. Des de fa molts anys, la comunitat de Teze i l'Església Catalana estan unides per una forta amistat, i és que en tres ocasions, en els anys 1979, 1985 i 2000, la ciutat de Barcelona ha estat seu de la trobada europea de joves. Els joves volen una església que viu l'Evangeli entre els més esclosos d'avui, per ells no hi ha aquestes divisions. El que Teze intentem fer és viure l'esperit de les benaurances. El germà Roger resumia les benaurances en tres paraules: la joia, l'alegria i la misericòrdia. I és això el que intentem viure i és això el que intentem compartir amb els joves. És per això que Teze sempre parlem d'una peregrinació. No es tracta només d'arribar lloc, sinó la tornada és molt important. Moltes vegades he pensat que si no hagués trobat Teze, possiblement jo ara no seria creient. O sigui, aquell Déu, per mi era un Déu que la imatge, diguéssim, de Déu que em transmetia, doncs aquella litúrgia, que potser era molt tradicional, aquesta imatge de Déu així, com ja et dic, més castigador, més vigilant, més jutge, no? Jo crec que és un Déu que no m'hagués acompanyat al llarg de la vida. I el Déu que vaig descobrir a Teze en totes les sanades que vaig fer fins a aquell moment, fins fa relativament poc, aquest Déu sí que per mi era un Déu íntim, un Déu inabastable, un Déu que estava al teu costat. Almenys un cop a l'any és un viatge que s'ha de fer. La trobada d'enguany s'emmarca en els actes commemoratius previstos per aquest 2015 amb motiu dels 75 anys de la fundació de la comunitat ecumènica de Teze i el centenari del naixement del seu fundador, el germà Roger. I això és tot pel que fa a les notícies del Bisbat de Girona. Us esperem al proper programa. Gràcies. Arriba l'estiu i els joves del Bisbat anirem a fer sortides, campaments, trobades amb els agrupaments escoltes, amb els esplais, amb els casals parroquials. Moltes i moltes activitats preparades per tots nosaltres. I la primera d'aquestes és l'anada a Terra Santa. Del 16 al 22 de juliol, una vintena de joves gironins del Bisbat ens desplaçarem fins allà, fins a Terra Santa. Aquesta activitat està organitzada per la Delegació de Joves del Bisbat de Girona. Us hi podeu apuntar tots plegats, joves a partir d'uns 20 anys. Farem aquesta peregrinació juntament amb altres joves d'arreu de Catalunya, coordinats tot plegat pel SIJ, pel Secretariat Interdiocesà de Joventut. I anirem fins al jardí, a l'Horta de les Oliveres, Betlem, Jerusalem, totes aquestes terres, totes aquestes contrades que són tan importants per a la nostra religió. Després d'aquesta trobada, anem a parar ja a l'agost. A l'agost tenim l'activitat anual, que és la peregrinació a Teze per joves més jovenets, de 16, 17, 18 anys. Que aquest any sembla que tindrem una sorpresa, però que encara no es pot desvetllar del tot. Ja ho veurem, això. També us animem a venir a Teze. I per tots plegats, gironins i gironines, cada any organitzem aquesta vetlla de la Mare de Déu al claustre de la catedral. Com cada any reuneix molts i molts joves d'aquí de Girona, en aquest claustre que és tan bonic, de nit, tot preparat, amb llums, molt ben ambientat per poder dur a terme una bona vetlla. Una vetlla que sempre està presidida pel bisbe Francesc. Doncs us animem a apuntar-vos. Recordeu que us podeu apuntar a través de la nostra pàgina web, espaijovebisbat.cat, però també informació en el nostre Facebook, el Twitter, xarxes socials. Us animem a apuntar-vos perquè això serà perfecte. I Bernat, animem els nostres amics i amigues que piulin per Twitter, per Facebook, Exacte. Que ens comparteixin les seves vivències d'estiu, d'aquest proper estiu, amb els seus casals, amb les seves esplais o amb els seus agrupaments d'escolta. Doncs això, els animem i jo estic ja que vull anar a Terra Santa, eh? Bep. Estem a punt. Agafem l'avió ben aviat. Fins ara, fins ben aviat. Molt bon estiu.
Quan marques la X, la Joana rep les medicines i les cures que necessita. Perquè rere cada X hi ha una història, marca la X a favor de l'Església en la teva declaració de la renda. El mes passat de maig es va celebrar a Barcelona i a Montserrat el Congrés Litúrgic. Per aquesta raó, avui tenim com a convidat a mossèn Joan Baborés, el delegat de litúrgia del nostre bisbat de Girona, per parlar-nos d'aquesta qüestió, d'aquest congrés i la situació de la litúrgia 50 anys en el Vaticà II. Gràcies per ser aquí, altra vegada, Joan, al nostre programa, a la teva casa, per suposat. Quins temes s'han tractat en aquest congrés que s'ha celebrat? Bé, aquest congrés, que com doncs, ja sabeu, és per motiu del centenari del primer congrés litúrgic de Montserrat, que es va celebrar el 1915, ha tingut una bona part de commemoració. I, per tant, un dels temes que hi va haver, que va fer el pare Bernabé Dalmau, va ser una mica la història dels tres congressos celebrats fins ara, que el primer va ser el 1915, com he dit, el segon va ser el 1965, 50 anys després, però que va ser el moment de la reforma litúrgica i, per tant, de la Constitució de Litúrgia, i va ser un bon moment de represa d'aquest doncs, moviment litúrgic, i el tercer es va celebrar l'any 90, 1990, 25 anys després, que també va haver-hi la benentesa que el papa Joan Pau II havia fet la carta titulada justament Vicesimus Quintus Annus, és a dir, en el 25è aniversari de la Constitució de Litúrgia, en el qual es va fer un tercer congrés. I ara aquest quart, doncs, amb motiu del centenari, primera cosa. Segona cosa, el convidat inicial, principal, podríem dir, va ser el que va fer la lliçó inaugural, que va ser el bisbe Julián López de León, que actualment és el president de la Comissió Episcopal de Litúrgia de la Conferència Episcopal Espanyola. I, per tant, ell va fer una xerrada, una conferència, una lliçó inaugural molt ben feta, en la que, a més de recordar doncs, mossèn Pere Tena, el bisbe Pere Tena, que va ser molt aplaudit, en aquell moment doncs, va fer un repàs del que significava justament la reforma litúrgica partint del moviment litúrgic de l'any anterior, perquè va ser del papa Pius X, no? I d'abans a Centre Europa, com entra Catalunya i Espanya a través de Montserrat, i com després doncs, es va desenvolupant en la reforma litúrgica, i sobretot es va parlar de la presència de Crist en la litúrgia. Va ser autènticament una peça, una lliçó inaugural doncs, que va valer molt la pena. La final, que va ser a Montserrat, perquè això va començar a Barcelona, a la Facultat de Teologia, a Montserrat doncs, va haver-hi la conferència també d'un altre bisbe, en aquest cas l'arcabisbe Piero Marini, que durant els anys del papa Joan Pau II i al principi del papa Benet XVI havia estat el mestre de cerimònies de pontifícies i actualment és professor del Pontifici Institut de Litúrgia de Roma. Doncs ell va fer una conferència en una mica autobiogràfica i també doncs, de records, però sobretot parlant del que encara falta fer a la reforma litúrgica. També va ser molt interessant doncs, els apunts que va donar, i especialment ell deia una mica crític les aplicacions, diguem, una mica restrictives que hi ha hagut doncs, després d'aquests últims anys, que ara sembla que es tornen a esponjar, diguem-ho així. Bé, llavors hi va haver més ponències, perquè hi va haver el tema que vaig fer jo, la música litúrgica, els temes que va fer, sobretot interessant per mi, vaja, el que va fer l'actual president del CPL, del Centre de Pastoral Litúrgica, mossèn Jaume Fontbona, que va parlar dels reptes que té la litúrgia en l'actualitat, que em va assenyalar 10, vull dir que ja tenim feina, i llavors hi va haver la taula rodona, també, que la va coordinar, per cert, mossèn Joan Planelles, el vicedegà de la facultat, i ell va ser el coordinador d'aquella taula rodona en la que hi va haver professors, doncs mira, de Valladolid, de Roma, de Mallorca, Gabriel Ramis, i en fi, doncs una taula rodona, podríem dir, variada de tema litúrgic, evidentment, sobretot parlant doncs, de la realitat mistèrica, podríem dir-ho així, de la litúrgia en la qual Crist hi actua i és present. No? També... Per tant, volem dir que aquest congrés ha tingut les seves fites i ha estat un èxit perquè ha suposat doncs, també aquest record dels 50 i de 100 anys, però també un nou reptes per la litúrgia actualment. No? Evidentment, i encara hi va haver una cosa que per mi també va ser molt interessant, que és les celebracions litúrgiques, que el primer dia doncs, la va presidir a la capella del Seminari de Barcelona, el cardenal de Barcelona, Lluís Martínez Sistac. L'endemà al matí va haver la celebració de l'Audes i la Missa, presidides pel bisbe Joan Enric Vives, que és el president de la Comissió de Litúrgia de la Tarraconense. El vespre hi va haver les vespres, presidides pel pare Abat, i l'endemà a Montserrat hi va haver la missa
podríem dir, de clausura del Congrés, que va presidir l'arcabisbe de Tarragona i el president de la Conferència Episcopal Tarraconense. No? Aquests actes litúrgics doncs, van ser fets i preparats a consciència i sobretot doncs, una mica modèlics en aquest sentit. Doncs, era interessant que, per exemple, el petit cor del primer dia va ser el cor de la Catedral de Barcelona, el segon dia el petit cor va ser el del Seminari de Barcelona, els seminaristes, i el tercer dia va ser els monjos i l'Escolania de Montserrat, el qual ja va ser allò que en diuen el broche d'oro, no? Que per cert ens van fer un concert al final molt, molt bonic, molt agradable i molt, a més molt ben triat, perquè van triar peces del primer moviment litúrgic, una del segon, del moment del concili, i una d'ara, una molt actual, d'aquestes així una mica, diguem, dissonants, però del director actual, bueno, ara ja no, de l'Escolania, el Bernat Vivancos. I en aquests 50 anys, entrem ja una mica més al tema de dir, 50 anys de la litúrgia del Concili Vaticà II, no? Com es troba ara actualment aquesta reforma i aquest moviment que a Catalunya va tenir molt de pes i molta importància, també? Bé, jo crec que precisament aquests quatre congressos han donat una mica la pauta d'això. El primer perquè ens va fer entrar en el moviment litúrgic centreeuropeu que va preparar el concili, això ho hem de tenir molt en compte. El segon perquè ja era en ple postconcili, en el qual doncs, es va posar en solfa tot el que el concili havia determinat i va ser molt important, especialment, jo diria, per la part de la participació, que és una cosa que la litúrgia actual doncs, remarca molt i molt, participació activa, conscient, plena, fructuosa, tots aquests adjectius que hi posa la Constitució de Litúrgia. Bé, doncs el segon, això. El tercer, hi havia hagut aquell, jo diria, una mena d'adormiment de la qüestió litúrgica, perquè doncs, han passat els anys, ja no hi ha l'eufòria del postconcili, etc. Però per mi va ser molt important aquella carta del Papa que ha dit, la Vicesimus Quintus Annus, perquè deia, l'època de la reforma ja ha passat, però hem d'entrar a l'època de l'aprofundiment, d'entrar en les qüestions a fons. I per això és el que es va intentar en aquell tercer congrés. I ara, doncs, en aquest moment que hem passat doncs, també una època, jo podríem dir una mica, no diré deixada, però una mica així com si la litúrgia doncs, fos poc important, crec que ha sigut important trobar-nos, encara que hàgim sigut molts menys que la primera vegada, que diu que van ser 2.000, aquesta vegada érem 200, però bé, la qüestió és que hi havia la gent significativa i em sembla que és important doncs, posar altra vegada la litúrgia en un pla, doncs, no diria primer, però sí, un pla realment interessant i que la gent, doncs, tornem a apreciar la litúrgia, esforçar-nos perquè sigui el que ha de ser i procurar, doncs, amb el que puguem, que doni vida a l'Església. Com està aquest tema actualment? A veure, aquest tema, doncs, encara està, diria, és a dir, hauríem de dir, primer de tot, mira, jo precisament em va saber greu perquè vaig corregir, entre cometes, a l'abat de Montserrat, que en la seva primera intervenció en el Congrés, la litúrgia va dir que era una assignatura pendent. Jo, en la meva ponència, precisament, havia estat, allò que em diu, sospesant si s'ha de dir així o no. I al final ho vaig treure, això, que l'hi havia posat, però ho vaig treure perquè en fer l'enquesta preparatòria que vaig fer en els delegats de música i de litúrgia de la Tarraconense, em van fer veure que realment s'han fet molts passos, perquè és veritat que abans es cantava poc i malament, excepte alguns llocs, una mica com ara. Però és veritat que ara hi ha molt més esforç per cantar. Quina missa no és cantada? Ben poques. Sempre hi ha algun cant ara a la missa. Sí. Abans no hi era. Hi havia les misses resades i les solemnes, però les solemnes no hi anava ningú, o molt pocs. I les resades eren les normals. Ara no. Qualsevol missa de diumenge, qualsevol parròquia, fins i tot a les més petites, almenys cantem el Sant, el Senyor tingueu pietat i l'Anyell de Déu. Almenys un això. Cant d'entrada. Un cant d'entrada, això normalment és així. I fins i tot a vegades, amb gran esforç, per cert, el Salm responsorial. Sí. Per tant, tot això s'ha de valorar. Per tant, no és una assignatura pendent. Ara, evidentment, hi ha molts matisos que cal millorar. La qualitat de les peces que cantem, la manera de cantar-les, evidentment, fem el que podem. Tampoc es tracta de fer concerts, perquè es tracta de lloar Déu. El cant és una lloança. Però ara surt del el cant, surt bé, encara que no sigui ben afinat, però surt bé. Per tant, doncs és això. I a més, és que la lloança de Déu ha de ser cantada per ella mateixa. Com podem dir Aleluia? No, hem de cantar Aleluia, no? I qui diu això, diu tots els salms eren cants. Per tant, com podem fer salms resats? Han de ser cantats, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, doncs, quin treball s'ha fet? Molt. I ara aquest congrés, precisament, es va presentar
la segona edició del Cantoral Litúrgic Bàsic, que s'havia fet la primera justament arrel d'una insinuació que hi va haver en el tercer congrés i que el Concili Provincial Tarraconense l'any 95 va recollir i va posar en una resolució que s'encarregui a la secció de música de la Comissió Interdiocesana de Litúrgia que elabori un cantoral bàsic, etc, etc, etc. Aquest cantoral es va fer en concret l'any 2004. I ara, 10 anys després, una mica més, doncs presentem la segona edició ampliada amb més cants i amb més, en fi, que s'ha renovat i s'ha intentat doncs, fer un millor servei. Per què aquest cantoral? Doncs perquè hi ha una cosa que cada vegada ens preocupa més, i és que la gent, és clar, si canten cançonetes, no canten la litúrgia. Es tracta de cantar el que canta la litúrgia. No cantar cançonetes durant la litúrgia. Cantar la missa, i no cantar durant la missa. Això ho deia el papa Pius X l'any 1903, molt abans del 15. Bé, fa molts anys. Per tant, doncs això és el que s'intenta. Llavors aquesta és una preocupació, i l'altra és la que hauria de saber cants, que els sapiguem tots, a tot arreu, perquè si no el dia que ens trobem una plec de l'esperit o amb una trobada de no sé què, no es pot cantar junts, perquè aquests saben aquests, aquests saben aquests, no. I llavors aquests, almenys aquests, uns per quants, això són que... bàsics, que els sapiguem tots. Molt bé, doncs. Gràcies, Joan, per estar aquí aquesta estona, per haver compartit aquesta experiència, penso, d'aquest quart congrés litúrgic doncs, a Montserrat i que dongui els seus fruits en anys vinents, eh? I que la litúrgia continuï sent viva, esperançada. En aquest cas, si es cau un bon amén. Amén. Que així sigui. Gràcies. Gràcies a tu. I a tots vosaltres, si Déu plau, ens tornarem a trobar ja la setmana vinent. Aquest diumenge, 14 de juny, es celebra la Festa del Sagrat Cor de Jesús al Temple del Sagrat Cor de Girona. Els actes començaran a 4:45 de la tarda amb l'adoració eucarística, meditació i jornada diocesana de l'apostolat de l'oració. L'última reunió d'aquest curs del Consell Presbiterial, conjuntament amb el Consell d'Arxiprestes, serà aquest dimarts 16 de juny a les Clarisses de Vilobí d'Onyar, on es revisaran les propostes pastoral d'aquest curs i els nous reptes pel curs vinent. La conferència de mossèn Martirià Brugada, Els Sants Cavallers, els protectors dels nostres pobles, tindrà lloc al Centre Cívic del Barri Vell de Girona, aquest dimarts, dia 16 de juny, a 8:15 del vespre. Des de les 10 i fins a les 12 de la nit, la parròquia Sant Romà de Lloret de Mar oferirà a la plaça de l'Església petits concerts de piano de diferents artistes el dissabte dia 20 de juny. Aquesta iniciativa té la finalitat de donar a conèixer la campanya de restauració de l'orgue i l'oportunitat de padrinar un tub, fer-se soci o un donatiu puntual. Al matí del diumenge 21 de juny surt el pelegrinatge al Santuari de la Mare de Déu de Lourdes, organitzat per l'Hospitalitat de la Mare de Déu de Lourdes. Enguany es celebren 50 anys anant a Lourdes amb malalts des de Girona. Per aquest motiu té aquesta edició un caire especial. L'aplec de les parròquies de l'Alt Empordà Interior, aquesta vegada, serà el diumenge 21 de juny a la parròquia de Sant Miquel de Fluvià. A les 5 de la tarda es visita a l'església, celebració de la paraula i piscolabis. També hi haurà una lectura de textos sobre el poble i el riu Fluvià, a càrrec de Dolors Reig, i peces musicals del violinista Torben Ewils.